Després de tots aquests temes, donant pas a una informació que va impulsar la Fundació Jaume III i la revista Toc Toc. Es tracta de les Jornades Balearistes. La Fundació Jaume III, Foment Cultural de les Illes Balears i la revista Toc Toc han estat els impulsors de les Jornades Balearistes del passat 25 d'octubre. Un dels actes per promoure la història i la cultura balear va tenir lloc en el camp de la batalla, a les portes de Llucmajor, on s'alça la creu que recorda el darrer rei de Mallorca. El que commemorem va ser la mort del darrer rei privatiu de Reina de Mallorca, el rei Jaume III, i de qualque manera el que fa és simbolitzar la defensa de la mallorquinitat. Som mallorquins, no catalans, i per tant un acte com aquest és un símbol en defensa de la mallorquinitat davant dels intents annexionistes, assimilacionistes, de tipus cultural, lingüístic, històric i fins i tot polítics de Catalunya cap a les Illes Balears. Nosaltres trobam que l'Estatut d'Autonomia de les Illes Balears ja deixava clar que les modalitats balears havien de ser promocionades i que era el que s'havia d'estudiar a l'escola i s'havia de promocionar l'administració pública i el llenguatge culte. És importantíssim que l'executiu, sigui d'escola política que sigui, tingui clar que una part de la societat balear vol, reclama aquesta autonomia cultural, lingüística. A les 12 del migdia va haver una ofrena floral, una lectura poètica, es varen llegir glosses i, finalment, una foto de germanor. Davall d'aquest símbol que recorda la mort del rei en Jaume III, el darrer del Regne de Mallorca, s'han reunit els defensors de la llengua i la cultura mallorquina. Ricardo Salinas, Canal 4, Llucmajor.